Cales Coves és un jaciment arqueològic que es troba situat a la costa sud de Menorca. Bàsicament és conegut per ser una gran necròpolis d'estalaiòtic final, un enterrament dins coves excavades a les parets del barranc, però a més d'aquesta gran necròpolis hi ha altres jaciments, un d'ells subaquàtic, i va ser un gran port natural que va funcionar entre el segle IV, finals del segle IV i el segle III abans de Crist, fins a època romana. L'any 2017 el Consell Insular de Menorca va desenvolupar, en col·laboració amb amics del Museu de Menorca, uns treballs de prospecció arqueològica a Cales Coves. Els treballs tenien com a objectiu valorar com es trobava exactament aquest jaciment subaquàtic. Els treballs van constatar que aquest jaciment estava en part degradat per tot el que seria l'efecte dels vaixells que hi fondegen, i es va decidir fer una campanya arqueològica el següent any, una campanya d'excavació en col·laboració amb el Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya. Aquests treballs es van desenvolupar durant l'octubre del 2018 i ens van donar com a resultat principal la localització de diferents espais dintre del que seria Cales Coves, a la zona subaquàtica, on hi havia importants restes possiblement de relictes o de la utilització d'aquesta zona com a fondeig. Un cop localitzades, es va registrar tots aquests materials i posteriorment s'han extret per la seva posterior restauració. El primer que fem quan arriben les peces ho posem dins una cubeta amb aigua destil·lada, per tal que vagi traient les sals que tenen acumulades, així no rompen i poden conservar la peça sencera. I aquest procés s'ha d'anar fent cada dia, i cada dia ho mesurem amb el conductivímetre, que ens diu quina quantitat de sal té l'aigua. Quan ja no té sals, podem treure la peça i deixar-la eixugar una setmana, però així ens assegurem que la peça ja està totalment eixuta. Ja com aquí no està trencada, ja se pot guardar en el magatzem, i si per el contrari està fragmentada, hem de procedir a ferrar-la amb un adhesiu, se pugui retirar en qualsevol cas, i després, si a més volem fer una reconstrucció formal, ja hauríem de fer-ho en guix i al final una reintegració cromàtica, per tal que no se notés que hem fet la reconstrucció.